Què et passa, Ferracotxe? Què et passa, Ferracotxe? Va, que avui ens hi expliquem. Queden 3 minuts per 3 quarts de 2 del migdia i a la segona hora aquí a RAC1, versió expandida de Què passa, Ferracotxes? Ostres, nois, anava a venir només amb un tema, però me n'he trobat un altre pel camí. Què? Que s'ha d'esmentar, el tema. O sigui, jo que tinc aquí a l'escaleta, sí, no sí. és? O no? No, a veure, podem parlar dels dos, si voleu. És que... No, com tu vulguis. A veure, el tema d'avui és el següent. I si tenim temps, parlem de l'altre. D'acord. Val, ho farem així. Avui improvisem una mica, que és l'aniversari de la Candela. Tirem la casa per la finestra. Vinga, que és com una festa, això. Va, home, va, va, que no decaiga, no? Vinga, porta les piruletes, Candela. Tira, home, tira. Chupa-chups de l'assassino. Treu els fresquitos. I els escalofríos. Vinga, endavant. I els petacetes. Tira tots els... I el boomer quilomètrico. Les prostitutes. Tota la boca. Això després, Víctor. Abre la boca. Nois, el tema avui és complicadíssim, d'entendre. No, és gens complicat, però vull dir que sempre parlem de coses horribles. Anem a parlar de temes seriosos avui. El tema es titula... Hoy mi novia me ha dicho que no la llame Laurita. Però i suposem que es diu Laura, no, la nòvia? Sí, aquí està el tema. El tio explica, diu... Hola, Shurs. Resulta que he hablado con mi novia y me dice que estaba, que se subía por las paredes porque en el trabajo no la han dejado ni comer. Yo le he dicho, a ver, ¿qué te pasa, Laurita? Así en plan coña, y me ha dicho que por favor no vuelva a llamarla Laurita. Yo le he dicho que era en plan meterme con ella de chorra y me ha dicho que ni chorra ni nada, que por favor no la llame nunca más Laurita. Ostres. Què opina Ferracotxes d'esto? Home, només Ferracotxes et pot ajudar en una situació com aquesta, eh? Sí. De veritat, tu pots... Ah, perquè tu no dius Joaquinito. Sí, no, és que potser era el millor dia per fer un diminutiu que segurament no li agradava i avui ha aprofitat per dir, mira, escolta, ja, ni Laurita, ni Laurota, ni res. Aquest és el tema, perquè entra un senyor i li diu... Opino que te lo mereces. Cuando alguien te dice que está que trina, que te venga alguien con el buen rollismo de vuelta, es para meterle de hostias. Y si es tu pareja, ni te cuento. Veus? Aquest és dels meus. Arreglat el tema. Un altre ha entrat i ha dit directament... Opino que me suda la polla a tu vida. Però entrar per opinar això, és que és molt gratuït. Clar, però és que, escolta, és que t'està demanant l'opinió. Què opina Ferracotxes d'esto? Està fent una crida. Clar. És que... És culpa seva, també. Això no? És com quan en Mas surt al carrer i demana el vot, i demana l'opinió del poble. Doncs clar. Doncs això és el mateix. Tu no pots aquí invocar el Sant Cristo Gros a la primera. Oh, què opina Ferracotxes? Jo també tinc problemes si no dic què opina Ferracotxes. Tens raó, és veritat. Clar, doncs ha entrat aquí amb la Laurita. Què te passa, Laurita? Que no la llame Laurita. Què opina Ferracotxes? Un tio entra i diu... Llámale puta a ver si le gusta más. No, una cosa, per favor. Però perquè fa gràcia la sortida tan destralera que tenen alguns usuaris de Ferracotxes. No estem aplaudint això, per l'amor de només faltaria. No. Faltaria. Aplaudir com una reacció de lo burros que som, sí. No? A vegades, quan ets com, estàs com tonto, aplaudeixes, també. Sí, moltes vegades del nerviosisme, eh? Sí, no, és de nervis. De nervis que no encertes ni el palmell, no? Que et piques els dits, sí, és allò sí. Tan ridícul, no? Gent que s'aplaudeix als colzes. Bé, després han entrat unes quantes persones a treure el mateix tema. Ai. Per anar per una altra banda. Un que diu... ¿A quién se le ocurre llamar Laurita a tu novio Manolo? I un altre, encara més expeditiu amb aquest tema, li ha dit... Normal, si se llama Germán, hijo de puta. Això últim és el cognom. Sí, crec que sí. No crec que sigui un insult. Un altre noi entra proposant ja una cosa molt sòrdida. Diu, opino que no le gusta que la llames Laurita, porque su jefe, cuando la llama a su despacho para penetrarle el orificio sin su consentimiento, la llama Laurita susurrándole al oído. A veure, no podem descartar cap hipòtesi, eh? Cap ni una. Que no sigui això. És una mica... Anem a fer pensar aquest home, no? Anem a fer pensar aquest senyor. Un altre ha entrat i ha dit... A mi sí que me deja que la llame Laurita. Ai, com són, de veritat. Són més punyeteros, aquests de Ferracotxes. Aquí se li acut. Un altre que entra... Atenció, m'agrada molt perquè dona les dues respostes i dona l'explicació, eh? Fixeu-vos. Diu... Resposta troll.
Que la llames Laurita le recuerda a cuando se dedicaba a puta en aquel club. Respuesta seria. Su ex la llamava així. Saludos, saludos. Ah, bé, està bé. Com a mínim li ha donat dues opcions. Ah, clar. Puc ser bromista, però si vols parlem seriosament. Això està molt bé i és molt d'agrair. I a vegades necessites un manual per entrar a Foro Cotxes. Passen doncs aquestes sí. coses, eh? Sort que et tenim a tu, perquè nosaltres no sabríem ni per on començar. Bé, i m'agrada molt un senyor que li ha donat aquesta resposta. Tiene razón. Llama-la Chochete. No, m'ha agradat, perquè és molt d'estraler, eh? Sí, bé, perquè li encantarà, home. Sí, sí. Un altre senyor que ha entrat i ha dit... Dile Laurita a fregar, eh? Mira, unes coses... Oh, home, unes coses horribles. Home, en Xavi diu Luisita. Pues, sí, és veritat, no diu Laurita, diu Luisita a fregar. Però no diu a fregar, li diu... Podries, por favor, fregar esto? Com es diu fregar als rics? No es diu. No es diu fregar. Ella ja ho sap. Ah. Clar, és veritat, és veritat. Sí, sí, clar, és veritat. No li has de dir res. Malament, Rai, si li has de dir a la Lucita que ha de fregar, no? Va fora. Clar. Nois, doncs, aquest tema era molt interessant. Més que res, m'ha agradat perquè no hi havia cap referència a cap mare. Està molt bé, per primera vegada no hi havia que tu madre sí que... No. Ai, però llavors m'he trobat amb un tema molt interessant que ja era d'algú que estava demanant a crits una broma, no? Perquè el tema es deia... Ai. Hoy voy a comer rabo. Ho diu un home o una dona? Ho diu un home que és diu... igual, pot dir-ho qualsevol, perquè és que, clar... Un home que es diu Jonas... Toro, M'encanta. Un home que es diu Jonas 34, que sí. és de Castilla. Molt bé. I, però després, a dintre, ha posat una foto d'un plat i diu... De toro. ¿Qué os parece este plato? Amigo, però aquí buscant clar. La visita fàcil, eh? Sí, la... Doncs ja veuràs. I què passa? Què doncs passa? Que la primera resposta és... Y para cenar el mío. Ai, senyor. Nois, i n'hi ha d'aquestes mogollons. La segona. Tiene buena pinta, aunque nunca lo he probado. Postdata. Maricón. Oh, yeah. Terrible, eh? I a millor de totes... és la d'un senyor que li ha dit... Y de postre, el de tu novia. Por favor, doncs... Donde las dan las toman, eh? Sí, y ahora come que se enfría. Sí. I així les en toman a Foro Cotxes. Gràcies, Jair. De res. Què passa? Què passa, Foro Cotxes? Què passa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa?